Sí, el punt número 6, efectivament, el que proposem és aprovar el model de negoci i els preus mínims destinats als espais de restauració del Parc Tecnocampus per poder llavors iniciar el tràmit de fer els plecs i presentar-los en el Consell de l'entitat pública empresarial com correspon. Això, com saben, i s'ha vingut informant tant en el Consell de l'AEP com diferents comissions informatives, el concessionari actual, l'empresa Eurest, que va guanyar el concurs que es va aprovar en un plec el 6 de maig del 2010, va acabar guanyant el concurs, es va firmar un contracte el 20 de maig del 2011 i han decidit marxar. Han decidit marxar, cosa que van comunicar al juliol, per tant plegaven al gener, i hem estat negociant i amb el suport, evidentment, amb tot l'equip tècnic de la casa per obtenir les millors condicions possibles i sobretot no aturar el servei. En aquest cas concret, si de cas la resta de valoracions les deixaríem per la pregunta, aquí només el que venim a proposar és aprovar els preus sobre els espais destinats als usos de restauració, que en aquest cas el que proposem és que sigui una renda mínima de 5.000 euros mensuals, que es podria dividir en 2.500 per l'espai de cafeteria i 2.500 per l'espai de restauració. Bàsicament és això el que llavors permetrà fer un plec en base en aquests preus mínims que li toca aprovar al ple, i aquest plec és el que portarem en el Consell de l'AEP juntament amb la proposta, amb el preacord al que vam arribar de rescissió de contracte amb Eurest. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rey. Senyor Calzada. Sí, gràcies, senyor alcalde. Sí, la pregunta 21. Sí, si li sembla bé, manifestaré el nostre posicionament primer a l'expedient i faré una intervenció conjunta. Molt bé. Dir que ens abstindrem d'aquest punt de l'ordre del dia i amb l'exposició que faré ara intentaré que quedi justificat el motiu d'aquesta abstenció. El Tecnocampus decideix fer un restaurant. Qualsevol particular, quan té un local, el que fa és que l'arrenda i el nou llogater arriba, fa la instal·lació que fa falta, i si aquell emprenedor decideix cessar l'activitat, entenem que es perd la inversió i el propietari de l'immoble no ha de pagar res. Doncs aquí no passa això. S'aprova un plec el 17 de maig del 2010. Aquest plec es presenta una única empresa, que és Eurest Colectividades. El 30 de juny del 2010 s'adjudica el contracte i no és fins 11 mesos després, el 20 de maig del 2011, que signa el contracte. És a dir, 11 mesos després d'haver guanyat i adjudicat el contractista, assigna el contracte. 20 de maig del 2011, 2 dies abans de les eleccions. Jo no sé si el contracte es va signar a les 23:59, però gairebé entrant a la jornada de reflexió. Aquest no és l'únic problema. Entre el contracte i el concurs, que regia les normes per accedir al servei, existien tantes diferències que fan pensar que algú va fer un traje a medida a algú o li va fer el favor de la seva vida. Què té de pintoresc aquest contracte i aquest plec? Mentre la clàusula 4 del plec deia que les obres anirien a càrrec de l'empresa adjudicatària i s'haurien de realitzar amb autorització expressa per part del Tecnocampus, el contracte diu al punt 5è que el Parc Tecnocampus executarà l'obra civil bàsica que s'estima en import de fins a màxim 400.000 euros i que aniran a càrrec de Parc Tecnocampus. Curiós. El plec diu una cosa, es presenten les empreses amb aquestes regles del joc, i el contracte que es signa diu que l'Ajuntament li regala a aquesta empresa 400.000 euros per fer l'obra. Però no només li regalem 400.000 euros d'entrada, sinó que si mirem l'informe que ha fet el pèrit que ha hagut de validar l'estat de les obres i l'estat dels materials, s'emeten durant l'època factures a PUMSA per valor de 285.000 euros i a l'EP Tecnocampus factures per valor de 518.000 euros. És a dir, si sumem tot plegat, no només li donem aquests 400.000 euros, sinó li donem 400.000 euros extras. I no contents amb això, i tal com diu l'informe del pèrit, dintre d'aquests imports també es paguen conceptes que el contracte deia que havia de pagar el contractista.
tal com s'especifica en el contracte en el que fa referència a les obres d'electricitat i climatització. Un altre aspecte del plec és que mentre hi constava una possible, és a dir, no hi constava una possible indemnització de la inversió, perquè en el plec no hi havia cap clàusula que obligués a l'Ajuntament a fer la inversió, el contracte deia que Ures, si marxava abans de 15 anys, l'Ajuntament li hauria de pagar la quantitat no amortitzada de la inversió realitzada. Curiosament, el 9 de juliol, l'Ajuntament rep un burofax d'Ures que diu que el 5 de gener Ures marxa. I com el contracte, com dèiem, establia que Ures feia una inversió de 639.000 euros, li demanen a l'Ajuntament 543.000 euros. Per cert, inversió que justifica en el contracte amb un annex que és de data posterior a la signatura del contracte, és 4 dies després de la signatura del contracte i 2 dies després de les eleccions. I a més, aquest annex és d'una empresa del holding d'Ures i per més detalls especifica Tecnocampus Badalona, és a dir, perquè ens fem una idea de l'orientació que tenia tot plegat. Com diu l'informe posterior, l'informe posterior pericial restaria interpretació si l'operador actual, de motus propi o induït per un plantejament erroni des de l'inici, ha sobredimensionat les possibilitats del negoci i les ha traduït en unes necessitats de maquinari que excedeixen les expectatives de facturació previstes. Aquesta possibilitat hipoteca l'èxit de posteriors operadors que han de fer front a l'amortització d'un maquinari que possiblement no necessiten. Per exemple, una paella basculant de 7 litros per valor de 4.000 euros, 3.800, o 2 woks d'inducció per valor de 5.000 euros. A banda de la diferència de dies i això que hem explicat, de ser la mateixa empresa i que posi Badalona i tal, el contracte d'ella, el plec, perdó, d'ella, que el servei s'havia de prestar fins a les 8 del vespre i la majoria dels estudiants que estan a la tarda no tenen servei de bar perquè aquest el tanquen a les 5. Més coses. El contracte també es va signar sense estar acompanyat dels preceptius informes econòmics i legals, és a dir, sense cap tipus de fiscalització. Tal com recull la conclusió 2 de l'informe que hem pogut llegir de secretaria, que diu que aquestes modificacions sense un previ informe jurídic avalués l'abast de les mateixes i la seva compatibilitat amb les clàusules que van regir el plec de condicions administratives han comportat una greu infracció de la legislació de contractes del sector públic a la qual es sotmet l'entitat pública empresarial. Nosaltres ens enterem de tot això a la comissió informativa de l'1 de febrer. Aquest punt ha de venir a l'ordre del dia del ple del 8 de febrer, es retira perquè no es té un informe d'intervenció i a l'última comissió informativa se'ns diu que a banda de tot això que és posat, per el conveni de restauració l'Ajuntament s'ha de quedar amb 5 treballadors del servei que costen a l'Ajuntament 150.000 euros. Sembla ser que amb aquesta última negociació el personal es subrogarà amb el nou contractista, fet que limitarà, segons va reconèixer el govern, les possibilitats d'empreses que es presentin. Si només es va presentar una, ara segurament es presentaran moltes menys. I com deia, s'arriba a un acord el passat dia 22, que ha comentat el regidor, per al qual l'Ajuntament ha de pagar 553.800 euros durant 6 anys i mig, és a dir, a raó de 7.100 euros, a més de 25.000 euros d'indemnització extra. I anem a fer suposicions. Anem a suposar que no es presenti ningú. Si no es presenta ningú, d'on traurem aquests diners? O anem a suposar que es presenta poca gent i és a la baixa. Ens trobarem que rebrem 5.000 euros i haurem de pagar 7.100 euros al mes. I algú ha pensat que Ures es torni a presentar? Perquè Ures es pot tornar a presentar. I ens trobaríem que no només s'haurien fet una compra de material o no, que està pendent de veure les factures, jo almenys no les he vist encara, sinó que a més, a sobre d'explotar un servei, l'Ajuntament, a part de fer-li l'obra i d'indemnitzar-lo, etc., a sobre li estaria pagant aquests 2.100 euros al mes. Curiós. I és més, no tenim la certesa que això s'aprovi a l'EPE, al proper EPE. I si no s'aprova el plec? Si no s'aprova el plec, ens quedem igual, aquesta gent marxa, ens quedem sense restaurant, deixem les màquines, què fem? Fins aquí hem tingut prou. Miren, jo no sé qui és el responsable d'això. No crec que sigui qui ho va signar. No sé si l'exgerent del Tecnocampus té alguna cosa a veure
O no sé si la senyora Alicia Romero, anterior regidora de Promoció Econòmica, té alguna cosa a dir amb tot això. El que sí que sabem és que algú ha de respondre per tot això. En el passat ple, si vostè se'n recorda, fem una mica de memòria, vam posar el llistó molt alt del que és la responsabilitat, cosa que a nosaltres ens sembla estupendo, però ens havien d'aplicar el recer-ho tots igual. I aquí nosaltres exigim algun tipus d'acció, algun tipus de dimissió, i aquí ningú es mou. No entenem com tenir informes, com l'informe que hem citat a la secretaria o del Pèrit, que diuen el que diuen, no es poden demanar responsabilitats. I és per aquest motiu que li demanaríem al regidor, si té a bé, retirar la nostra pregunta, convertir-la en un prec, in voce, pel que demanaríem que s'encarregués un informe jurídic extern en relació a aquest assumpte i en funció del resultat d'aquest informe els demanaríem també que posessin aquesta informació en coneixement de la Fiscalia. Perquè nosaltres la sensació que ens dona és que aquí s'ha actuat en favor d'un particular i en contra de l'interès públic. I algú, pensem, que ha de respondre pels milions d'errors, per els diners de l'obra pagat, per aquests 100.100 euros durant 6 anys i mig que haurem de pagar, és a dir, per 1,5 milions d'euros que l'Ajuntament ha invertit en un restaurant. Pensem que això no és el mandat que els ciutadans ens manen. Ni fer restaurants al Tecnocampus, ni fer històries faraòniques. La gent ens paga per un altre tipus de coses. Ni el bulli val 1,5 milions d'euros. Sort que vam decidir fer un bar o un restaurant i no vam decidir fer un parc temàtic, perquè si no ja hauria sigut la bomba. Hauria sigut la bomba. Per tant, com deia, algú ha de respondre per aquest 1,5 milions d'euros més la indemnització que s'ha de pagar en aquesta empresa. Algú ha de respondre per què s'ha fet un tracte de favor a un particular d'aquestes dimensions. Desconeixem quins tractes i quines negociacions es van fer des del 30 de juny del 2010 fins a 2 dies abans de les eleccions que signa el contracte, i per tot això ens porta a canviar la nostra pregunta per un prec en el sentit que hem dit al regidor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Calzada. Intervencions, senyor Safontria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, al meu entendre, tot aquest procés de contractació del servei de restaurant al Tecnocampus de Mataró jo crec que es pot considerar d'un autèntic escàndol. Mirin, jo també faré un breu repàs. Moltes coses ja les ha mencionat el senyor Calzada, en repetiré algunes, no totes, perquè entenc que ja s'han manifestat. Com bé s'ha dit, hi ha un plec de clàusules aprovat el 17 de maig de 2010 pel Consell d'Administració de l'EP Parc Tecnocampus, on quedava claríssim que tot el material de l'utillatge no serà objecte d'amortització. A més, aquest plec, a l'hora de valorar els punts, donava la màxima puntuació per qui aportés el millor utillatge, les millors instal·lacions o el millor equipament, cosa que després veurem que s'ho carreguen en el contracte. I també diu, entre altres coses, que s'ha de presentar pressupost abans de fer l'adjudicació, cosa que després també hem vist que no se produeix tal com mana el plec de clàusules. El 30 de juny s'adjudica el plec a l'empresa Eurest i al cap d'un any, també curiosament al cap d'un any, al maig de 2011, per tant, casualment 2 dies abans de les eleccions municipals en què s'acabava un mandat, doncs s'assigna un contracte d'arrendament entre el president de l'EP Parc Tecnocampus i l'empresa Eurest. I aquest nou contracte, casualment, i no casualment, nosaltres creiem que contradiu l'anterior plec de condicions aprovat en el Consell d'Administració. I quina de les coses importants contradiuen el plec de condicions? Doncs, entre altres coses, diu que tots els equipaments i utillatge específic per desenvolupar la seva tasca, amb una quantitat màxima de 639.000 euros, en cas que l'adjudicatari plegui, l'entitat Parc Tecnocampus haurà d'abonar l'import que quedés pendent d'abonar. Per tant, ja tenim una diferència significativa que a l'Ajuntament li pressuposa un cost importantíssim. El juliol de 2012, Eurest, per tant al cap d'un any del seu funcionament,
manifesta la voluntat de finalitzar la seva relació contractual i ens reclama els 543.000 euros en concepte d'abonament, tal com constava en el contracte, com menys el nostre grup municipal no havíem vist. A partir d'aquí hi ha un parell d'informes de secretaria. El primer informe de secretaria diu que no veu contradiccions entre el plec i el contracte, tot i que també afirma que el contracte d'arrendament ha comportat una greu infracció de la legislació de contractes del sector públic a la qual es sotmet l'entitat pública empresarial. Si més no, des del punt de vista formal. Cosa que a nosaltres ja ens comença a estranyar aquest informe. Posteriorment, arran de tot el succeït, hi ha un acord entre l'Ajuntament i Eurest en el qual, vista els acords previs, es proposa i assigna que el Tecnocampus haurà d'indemnitzar l'empresa Eurest amb 553.800 euros, que es pagaran amb mensualitats de 7.100 euros fins l'any 2012. I a part d'això, també s'haurà de subrogar el personal. Hi ha un nou informe, el 26 de març d'enguany, on es torna a reiterar que el contracte no contradiu en substància les condicions jurídiques i econòmiques contingudes en el plec que va servir de base de la licitació. I també diu que Eurest no ha generat a l'EP Parc Tecnocampus obligacions afegides, cosa que a nosaltres ens estranya quan hem pogut comprovar que arran d'aquest contracte ara ens toca pagar molts i molts diners. Nosaltres, com he dit, considerem que és un autèntic escàndol la gestió política que s'ha fet en tot el procés de contractació del servei de restauració del Parc Tecnocampus. És sospitós que s'assignés 2 dies abans d'acabar el mandat. Creiem que hi ha hagut un clar favoritisme econòmic cap a aquesta empresa i que ara l'Ajuntament ens tocarà assumir les conseqüències, per tant, els 553.800 euros, però encara hi ha molt més. Aquest contracte que nosaltres estem ara criticant, fins i tot aquest contracte ni el compleixen. El mateix contracte especificava que les instal·lacions de clima, així com les instal·lacions secundàries, aniran a càrrec de l'empresa adjudicatària. Doncs quan hem anat a revisar aquestes inversions, qui les havia fet i qui les havia pagat, ens adonem que no es compleix perquè qui paga la climatització i la ventilació és l'EPE amb un import de 127.000 euros, com també l'enllumenat, que puja 159.528 euros, que paga també pagant l'Ajuntament. Qui va decidir això? Com ho van poder pagar contradint un contracte que estava establert? Nosaltres veiem com l'empresa Eurest marxa per una decisió unilateral, generant un evident perjudici a l'Ajuntament, i no només a l'Ajuntament, sinó a les possibles altres empreses que també, coneixent aquestes condicions, s'haurien pogut presentar en el plec de condicions. Hi ha, al nostre entendre, contradiccions evidents entre el plec i el contracte, i ara, arran d'això, ens toca pagar una amortització que inicialment l'Ajuntament no li tocava pagar. Eurest, a part d'això, es desprèn de tota la seva plantilla sense un euro de cost. Hem de recordar que a aquesta plantilla hi havia treballadors amb antiguitat de més de 13 anys i que ara també l'Ajuntament haurà d'assumir aquest cost, que segurament pot superar els 125.000 euros. Nosaltres qüestionem els informes del secretari perquè pensem que davant d'aquesta irresponsabilitat política a l'hora de signar aquest contracte s'està dient que no ha generat obligacions afegides. Nosaltres no ho veiem així, considerem que l'informe és poc seriós i ens afegim a la demanda que fa el senyor Calçada en demanar un informe d'un tercer. No sé a qui, ja sigui el Col·legi d'Advocats o l'Administració Local de la Generalitat, però creiem que aquest informe s'ha de contrastar. Nosaltres no el veiem clar. Segons el nostre criteri, com he dit, el contracte entre Eurest i l'EP Parc Tecnocampus és nul de ple dret
perquè contradiu el plec de condicions que es va signar o que es va aprovar en el Consell d'Administració. Per tot això, nosaltres avui, com que el que es porta a aprovació ve condicionat per tots aquests antecedents, hi votarem en contra, i el que demanem és que primer s'aclareixi tot aquest procediment, que tinguem clar quines són les càrregues reals que hem d'assumir arran de tot això, i a partir d'aquí haurem de prendre les decisions. És evident que és un dany important pel Tecnocampus si s'acaba tancant i no hi ha cap altre agent o empresa que continuï l'activitat del restaurant o de la terrassa, perquè això és un perjudici per l'activitat docent al Tecnocampus, però també hem de dir molt clar que aquest tema s'ha d'aclarir, s'ha de donar llum, i nosaltres, per tant, fem la petició que acabo de fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Hi ha més intervencions? Senyor Martínez? No? Senyora Lora? Bé, doncs per posicionar el nostre vot, ara ja m'han aixafat una mica la meva intervenció i per no repetir-me, per manifestar el nostre posicionament. Nosaltres no estem molt d'acord en com es van fer les coses des de l'inici i teníem pensat votar contràriament, però també som conscients que bàsicament es vota l'aprovació del negoci, del model de negoci i els preus dels espais destinats. I és per això que nosaltres ens abstindrem i manifestar que ho volem dir, que les coses no es van fer des de l'inici. I com s'ha comentat, jo veig que, inclús l'altre dia estava escrivint un article sobre això, que veig que és molt greu tot això, i jo crec que sí que hem de demanar responsabilitats polítiques, com deia el senyor Calzada del Partit Popular, perquè clar que algú ha de pagar una responsabilitat per tota aquesta mala gestió, perquè el que crec que és intolerable és que anem regalant diners de tots els mataronins i mataronines, com s'ha anat fent durant molts anys en aquest Ajuntament, i avui és una prova més d'aquesta nefasta gestió d'un antic govern. Tampoc estem d'acord en que des de l'inici s'imposés un model de negoci únic i tan estricte, perquè nosaltres creiem que no és qüestió d'obligar el que seria l'ús, sinó que hagués estat millor deixar les portes obertes perquè les persones interessades, aquestes empreses que estiguessin interessades en aquest local, poguessin fer les seves propostes i nosaltres des de l'Ajuntament valorar-les i lògicament tenir l'ok definitiu. I en definitiva nosaltres pensem que amb una clàusula que es va signar amb el contracte amb l'empresa Aurest i amb un model de negoci tan estipulat i tan únic, deixeu-me dir que, si us plau, deixeu-me pensar malament, perquè sembla que estigui fet un concurs a mida per l'empresa Aurest. I deixem que em pregunti que a qui realment llavors ha beneficiat això. Per tant, ens abstindrem. Moltes gràcies, senyora Lora. Hi ha més intervencions? No? Senyor Miquel Rei. En tot cas, per veure que contesta amb el canvi de la pregunta i si hi ha alguna intervenció de rèplica en els grups. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Sí, en vistes dels dos informes de secretaria, el que es va sol·licitar des d'alcaldia i el que s'ha fet després i el que exposen, doncs sí, els acceptarem aquest prec per verificar això que ja diem, que entenem que és la nostra responsabilitat, posar-ho en coneixement del secretari. Nosaltres, si hem de manifestar com a govern si estem contents o no d'aquesta herència de 600.000 euros, ara 558, doncs evidentment que no ho estem. Evidentment que el procés no ha estat ni prou transparent ni econòmicament positiu per l'Ajuntament. Ara, això a nivell de responsabilitats el que hem de fer és posar-ho en coneixement del secretari, que és el que hem fet i que escriu el que escriu. Per tant, si vostès ens demanen que això ho convertim també en un informe de tercers, ho farem. En principi ja veurem si ho enviem a la Diputació o algú prou qualificat, però entenem que a nivell de Fiscalia ara no toca. Nosaltres no ens sembla que sigui el moment. S'ha de tenir indicis molt clars per fer això. És un tipus de política que crec que no ens interessa fer. Nosaltres el que volem és ser transparents, com hem anat informant, no només des del febrer, sinó des del Consell de l'AEP del novembre, que és quan ens vàrem començar
a donar d'aquest tema, perquè senyor Safont, no només no ho sabia vostè com era el contracte, no ho sabia ningú, perquè no va passar pel Consell de l'EPE, ho sabia només el govern, cosa que per altra banda, com que està facultat el president per fer-ho, tampoc és necessari, les coses com siguin, però sent un tema prou sensible i havent-hi aquest canvi, doncs segurament hagués estat desitjable. No li diem que no, cosa que també manifesta el secretari en el seu informe. Per tant, nosaltres ens hem trobat aquesta situació, l'estem intentant gestionar amb la màxima responsabilitat, intentant danyar al mínim els interessos de l'Ajuntament, per això vam arribar en aquest preacord en presència de l'interventor i del secretari, que s'ha de ratificar a l'EPE, intentant tornar aquests diners amb el màxim temps possible, perquè és evident, per totes les converses que hem tingut, que els propers concessionaris no faran front en aquests actius, com era la intenció del contracte. Ells ens diuen, bueno, si és aquesta la condició, ja no em presento. Per tant, doncs sí, és una situació desafortunada que ens hem trobat, és així, l'hem d'afrontar amb la millor gestió que puguem, amb transparència i amb responsabilitat. Per tant, em sembla correcte aquest prec que fan i l'atendrem amb molt de gust. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Per tant, hi ha alguna intervenció? Sí, perdó. Endavant, senyora Maltàs. Bona tarda, gràcies, senyor alcalde. Bé, voldria precisar alguns temes i primer avançar, evidentment, la nostra posició del nostre grup, perquè entenc que estem parlant de l'aprovació d'un model de negoci, evidentment el nostre vot serà favorable. De tota manera, com que aquí s'ha fet al·lusió a la situació del govern anterior, al qual va ser responsabilitat tant al moment de l'adjudicació d'aquest contracte com després la firma del contracte posterior, només voldria precisar un parell de situacions. S'ha parlat d'un trajo a mida. Jo entenc que les condicions en aquell moment en què es va treure el plec de condicions, ja parlava que l'adjudicatari havia de pagar 20.000 euros l'any més el 5% dels ingressos bruts anuals. Ara, en aquest moment, la proposta que avui es porta al ple, ja d'entrada, com a mínim, són 60.000 euros l'any. En aquell moment només era una quota, un cànon, diguéssim, per donar el servei. En aquest moment tenim que és un cànon no només per donar el servei, sinó per l'amortització del bé que ja ve incorporat en la concessió. Després també voldria dir que algú diu que si estem perdent o estem perdent, alerta, en aquest moment el que fem, perquè avui no hi haurà adjudicatari fins que aprovem un nou plec de condicions i fins que s'adjudiqui el nou servei del restaurant, és que l'Ajuntament ingressa aquests actius o l'EPE Tecnocampus, aquests actius dels seus balanços. Per tant, tenim una cafeteria, uns edificis que incorporen aquests 135.000 euros de valor. És un valor que tenim en més. Què passa? Ara el que passa, a partir del preacord que aquests dies va portar a consideració de la Comissió Informativa de Promoció Econòmica, evidentment que hi ha un preacord entre l'Ajuntament i l'operador que fins ara tenim, en què es redueix aquest temps d'amortització, perquè demanen que aquest retorn del que va pagar, i que tot això, segons els pèrits, es van fer a preus de mercat en aquell moment, i queda clar que l'entitat Eures va facturar per més de 670.000 euros, és a dir, va fer despesa. No discutirem ara quin tipus de despesa, si va entrar la climatització i va entrar una altra. Queda molt clar, jo crec, en l'informe dels pèrits que ens han entrat, que l'empresa va fer factures fins a 670.000 euros de tot el que hi va aportar i que en aquest moment se reconeix pels peritatges aquests 535.000 euros. Bé, amb això volia dir què passa ara, que aquesta recuperació d'aquesta amortització que haurà de fer l'Ajuntament, en lloc de fer-la amb més de 168 mensualitats, l'haurà de fer en 78. I aquí és on hi ha el gap, diguéssim, per què? Perquè ara s'hauran de pagar durant 78 mensualitats 7.700 euros, que és el preacord que es va quedar l'altre dia, i per tant, si posem que el cànon del nou adjudicatari són 5.100 euros mensuals, hi haurà un gap de 2.000 euros durant 78 mensualitats. Això, si ho multipliquem, càlcul fàcil, són 156.000 euros de diferència que farà l'Ajuntament durant aquests 6 anys i mig que haurà d'avançar l'amortització en més. Però que en els propers següents 30
mensualitats i mitja, amb els 5.100 euros mensuals, recuperarà aquesta inversió. Per tant, l'amortització d'aquest bé justament es finalitzarà d'aquí 9 anys exacte. Això és el que voldria dir perquè ho tinguéssim tots una mica clar, és a dir, estem parlant que l'Ajuntament recupera un bé amb unes instal·lacions que no hi era evidentment en aquell moment i això entra a formar part dels balanços de l'EPE Tecnocampus i que l'amortització es finalitzarà l'abril de l'any 2022. Per tant, no podem parlar d'un increment de costos per a l'Ajuntament perquè és un bé que incorporen els seus actius i que després s'amortitzarà segurament no de la manera que estava prevista inicialment, sinó que primer serà un esforç durant aquestes 78 mensualitats per recuperar-lo en posterioritat. Després també voldria dir que si estem parlant de procediment, jo crec que ja s'ha fet prou esment dels informes del secretari i jo em voldria referir sobre el tema de les responsabilitats. En quant a les responsabilitats, queda clar que evidentment hi ha hagut unes despeses, però aquestes despeses no han fet mal a ningú en la mesura en què això incorpora un bé a l'Ajuntament. Per tant, no podem dir que hi ha una responsabilitat civil que s'hagi de posar amb ningú. I després, en quant al tema de personal, miri, el tema de subrogar personal és un tema de conveni i jo el que demanaria és, almenys en part de tots nosaltres, coherència amb els nostres arguments, perquè si no és que de vegades es pot estar a favor de la nova reforma laboral i de vegades no, és a dir, siguem coherents. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Maltes. Hi ha intervencions? Sí, senyor Calzada. Sí, em pot indicar el temps que em queda, senyor alcalde? Miri, 4:58 segons. Molt bé, gràcies. Espero no gastar-los tots. Aviam, senyora Maltes, no munti un negoci. 4 minuts 50 segons, evidentment. Sí. Com deia, senyora Maltes, no munti un negoci. No munti un negoci, perquè no li sortiran els números. Em sembla molt bé això que diu vostè de que passa com un actiu del Tecnocampus, les olles, les cassoles, els plats i els coberts, però escolti'm, amb la situació de crisi que vivim, amb la manca de recursos que tenim, quan vingui algú a demanar alguna cosa li donarem una cassola. Farem això, que és un actiu de l'Ajuntament. I algú ens paga per administrar els diners als ciutadans, no per muntar històries. Perquè li recordo, i parlo també dels silencis, que alguns silencis diuen molt. Algú ens ha deixat aquí un regal. Mire, el punt 2 d'aquest ple penso que era en contra de la reforma de la llei de bases i règim local. Doncs s'ha de reformar, perquè algú ens ha deixat diversos regals en aquesta ciutat. A l'Actua, a l'edifici del Rengle, al restaurant del Tecnocampus i el que vindrà després. I és un regal. No només ens ha costat aquests 500 i escaig mil euros que li pagarem durant 6 anys i mig. És que PUMSA li va pagar obres sense especificar en el plec de condicions per 285.000 euros. I l'EPE va assumir obres per 518.000 euros. Si muntem negocis així, jo crec que hi haurà més de 120.000 ciutadans d'aquesta ciutat que voldran muntar un negoci, on l'Ajuntament sobraga la inversió, i si a mi em va bé la conya, xampanya i pastes, i si no, me'n vaig i que l'Ajuntament em doni els diners. I el tema dels treballadors hem sigut els primers que l'hem defensat en comissió informativa. L'hem defensat i hem preguntat per la situació d'aquests treballadors. Però el problema no són aquests 5 treballadors, que jo no estic demanant que els acomiadi. El problema és que se'ls ha de menjar l'Ajuntament. Segurament són uns magnífics professionals i unes magnífiques persones. I no tenen cap culpa dels tractes que va fer la seva companya Alicia Romero amb aquesta empresa, segurament. Però home, que se'ns intenti colar gent que porta 15 anys o gairebé 15 anys a Eures, quan el contracte és de fa un any i pico, això és un principi d'intencionalitat negatiu. I algú li ha facilitat molt les coses. Més coses. No volem posar en dubte la capacitat de cap jurista de la casa, però vistos els expedients on es diuen coses en certa mesura contradictòries com el senyor Safont comentava, és el que ens porten a presentar aquest plec. Hi ha diferències substancials entre l'informe del pèrit i l'informe de secretaria.
I l'informe del pèrit parla de que el repartiment de les partides entre les societats fa suposar un acord entre les mateixes. Evidentment que ha d'haver un acord. Evidentment que ha d'haver un acord. Evidentment. L'acord és aquest. L'acord és aquest. Jo em presento amb un plec, amb unes condicions, es presenta només un i després negocio un contracte que no té res a veure. Si és així, s'haguessin presentat 50.000 empreses. Per tant, em refermo amb el que hem dit, em refermo que nosaltres volem explicacions i volem que algú assumeixi responsabilitat sobre tot això i agraïm al govern la recepció i l'acceptació del nostre prec. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Calzada. Senyor Safontria, a vostè li queda 1 minut i 20 segons. Bé, doncs seré molt sintètic. Gràcies, senyor alcalde. Bé, una mica la senyora Maltes, jo crec que se li ha de contestar que no és una qüestió de decalatge en els plaços d'amortització. Perdó, senyor, perdó, no estava refrescat, li quedaven els 5 minuts. Gràcies. Bé, de totes maneres... Al final, perdoni, ho dic perquè quedi clar a tothom, vam fer, això està en proves, això no ens ha costat diners, ho ha fet personal de la casa, si hem de posar aquí uns marcadors electrònics, ho farem, ens costaran diners, però si podem anar-ho resolent així, ho farem així. En tot cas, la Junta de Portaveus en parlarem. Sí? Sí, endavant, perdó, segon. Bé, doncs deia que no és una qüestió dels plaços d'amortització, sinó que aquí hi ha claríssimament una despesa afegida que no estava contemplada en el plec de condicions, perquè allà de forma explícita deia que no es pagarien amortitzacions per allò que el senyor Calçada deia de les olles i la maquinària. La factura ara ens arriba a més de 500.000 euros i després tot un seguit també de contradiccions a l'hora de pagar les inversions per adequar el local. I respecte al tema de la subrogació, nosaltres defensem la subrogació de tots els treballadors. Ho fem ara i ho hem fet sempre fins ara. El que aquí crec que no s'ha fet, que és que en el moment del contracte hagués estat elegant especificar l'antiguitat que aportava aquesta empresa, que ara d'una manera gratuïta es desfà aquesta empresa de treballadors amb una antiguitat de 13 anys i qui ha d'acabar assumint el cost és l'Ajuntament. Bé, nosaltres, tot i que la subrogació ho diu així, creiem que hagués estat honest en el moment de fer la contractació que tot això estigués sobre la taula. I bé, res més. Com he dit, nosaltres demanem un tercer informe que agraïm que des del govern s'accepti i a partir d'aquí, amb aquesta informació afegida que puguem tenir en aquest cas, creiem que podrem fer propostes molt més sostenibles per a aquest restaurant, perquè tots sabem que assumir ara un restaurant amb els costos d'amortització d'una maquinària que tu no has triat, que tu no has posat, que segurament tu potser no consideres necessària, doncs això qualsevol empresa a l'hora de ficar-se en un projecte com aquest s'ho pensarà i s'ho pensarà 2 vegades. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Hi ha més intervencions? No? Doncs passem a votar el punt 6 de l'ordre del dia, que és l'aprovació del model de negoci i els preus sobre els espais destinats als usos de restauració del Parc Tecnocampus Mataró. Vots a favor? 16. Abstencions? 5 del Partit Popular, 3 de Plataforma, 2 d'iniciativa, 5, 3, 8, 2, 10 i vots en contra, 1 el de la candidatura Unitat Popular.